El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya, els Verds i Esquerra Unida Alternativa del nostre poble de Sant Andreu de la Barca hem demanat al nostre grup parlamentari, al Parlament de Catalunya, que faci una proposta de resolució a la Generalitat de Catalunya per tal de que ens retornin 90.000 euros, que és el pressupost de la posada en funcionament durant els 12 mesos anuals del nostre servei de planificació familiar. El Servei de Planificació Familiar, que gaudim aquí al poble des de l'any 1982, va ser un dels pioners a Catalunya, que es van posar en marxa a finals de la dècada dels 70 i principi dels 80. Era una llarga reivindicació dels partits polítics d'esquerra i de les reivindicacions de les organitzacions feministes del moment. Aquest equip s'ha transformat durant el temps i des de ser un equip de planificació familiar, l'any 2002 es va transformar en un equip d'atenció a la salut sexual i reproductiva i des del 2012 està dintre dels serveis que ofereix el nostre centre d'atenció primària d'aquí del nostre municipi. Aquest equip està format per una metgessa, una infermera, un auxiliar de clínica i un psicòleg que dona assistència en tot el que té a veure amb l'assessorament de salut sexual i reproductiva a les dones i als nois i a la gent jove d'aquí del municipi. Nosaltres considerem que és un servei que no l'hauríem de perdre i que l'alternativa que se'ns ofereix des del Servei Català de la Salut és d'ubicar-lo a Martorell amb el desplaçament que suposaria això dels actuals usuaris i usuàries. Per aquest motiu, doncs, han demanat aquesta proposta de resolució en el Parlament de Catalunya per tal d'aconseguir aquests 90.000 euros que actualment se'n farà càrrec als pressupostos del nostre Ajuntament del 2015. Des de la coalició Iniciativa per Catalunya els Verds, Esquerra Unida Alternativa de Sant Andreu de la Barca, demanem a la Generalitat de Catalunya la cobrició del tram dels ferrocarrils catalans que hi ha des de la plaça 11 de setembre cap a Pallejà per solucionar el problema de contaminació acústica, que a més és un problema pels veïns, agreujat a més amb les vivendes que tenim al darrere de nova construcció. Aquest problema ve agreujat perquè aquestes vies també es fan servir per al transport de mercaderies d'empreses com la SEAT, un servei que, tot i sent bo perquè ens treu trànsit de rodat de camions, provoca un problema més afegit. El soroll dels trens de passatgers no és el mateix que els de mercaderies, que són molt, molt més llargs, molt més sorollosos i també passen unes hores, diguem, menys apropiades. Així, continuarem insistint des del grup municipal d'Esquerra Unida Alternativa, Iniciativa per Catalunya els Verds, i des del grup parlamentari i la Generalitat de Catalunya perquè se solucioni aquest problema.